que ens donen les temperatures durant el dia. No ens donaran treva durant la nit. Nosaltres ara volem parlar-los del paper que juga l'educació en la preservació del medi ambient perquè és fonamental. D'això en sap i molt la convidada que ens acompanya al Matí a Punt. És Gemma Alcañiz, tècnica d'educació mediambiental d'Imedes. Molt bon dia, benvinguda. Gemma, la ciència pot ser un bon vehicle per a entendre determinats problemes, perquè sempre si els abordem des d'un punt de vista didàctic i a través dels experiments, sempre se'ns queda millor i aprenem moltíssim més. Clar, és molt important que quan nosaltres intentem explicar alguna cosa, expliquem el funcionament científic i realment com passen les coses. És com posar exemples, no? Sí, exacte. És una miqueta de màgia, però explicant tots els secrets de la màgia. Tu mateixa participes en ciència, portant ciència als xiquets de manera molt divertida, però per què és tan important conscienciar-los de tots els greus problemes als que s'enfronten i també del cuidado i la preservació del medi ambient? Per una banda, perquè els xiquets seran els que serviran de transmissió per als seus pares, els seus iaios, els tios, per a tot el que expliquem, ells s'ho explicaran a ells. I també perquè són el futur, són les generacions que han de vindre i han de cuidar tot el que pot ser que nosaltres no estiguem cuidant massa bé. Sí, almenys deixar-los un planeta, jo crec que la nostra obligació és deixar-los un planeta als xiquets, que són els que l'han d'heretar com a mínim en les mateixes condicions en les que estan. I si poden cuidar-lo i millorar-lo, pensa que encara molt millor, no, Gemma? Clar, si les expliquem des de xiquets com s'han de fer les coses, ja això ho tenim guanyat, ja fan bé des del principi. No n'hi ha que després canviar la forma d'actuar. Doncs, Gemma, precisament amb aquest propòsit divulgatiu, la Diputació de València està organitzant uns tallers interactius destinats a conscienciar xiquets i xiquetes de la importància de lluitar contra el canvi climàtic i respectar la natura. Aquestes activitats, que reben el nom de platges sostenibles, s'estan posant en marxa en diferents localitats valencianes i este matí estan fent un taller a Puçol i fins a aquest punt hem volgut enviar la nostra companya Anna Galvis. Què és el que esteu fent per ahir, Anna? Hola, molt bon dia. Més de 200 xiquets estan participant en estos tallers de conscienciació sobre el canvi climàtic. Ai, mare, per favor. Què passa? Què vos passa? Mira, és que anar a pegar-los la bronca als xiquets, i les xiquetes, perquè és que Isil no era del mar. Anaven de vacances a una illa nova i resulta que quan hem arribat era tot de fem. Tot de fem. Això no pot ser, No pot ser. I és que la gent diu, si jo no deixo el plàstic a l'aigua, dic, claro, no, xica, però te'l deixes a la platja, després la marea puja i això se va cap a dins. Un poquet de consciència, per favor. Us deixem que vos renteu. És una de les imatges que podem trobar així, però també tenim laboratoris amb experiments per a conscienciar sobre el canvi climàtic. Parlem amb Anna. Molt bon dia, Anna. Hola, bon dia. Què trobem així? Doncs mireu, estem fent experiments per a veure com podem cuidar l'aigua i no contaminar. El que passa quan contaminem l'aigua, per exemple, aquesta aigua que està contaminada, les plantes i les verdures beuen aquesta aigua i després se contaminen les verdures i nosaltres també es contaminem. I una altra cosa que estem fent és mostrar la importància de no tirar les tovalloletes al vàter, sinó al fem. Això és el paper higiènic, que sí que és veritat que quan entra en contacte amb l'aigua es desfà i no passa res, i això és una tovalloleta, que està així des de les 8 del matí i encara que ja està molt de temps, les tovalloletes no es desfan. És molt important tirar les tovalloletes al fem i no al vàter. Moltíssimes gràcies. Com vos comentàvem, són tallers lúdics on poden participar els xiquets de forma interactiva i vos hem de dir que a partir del 20 de juliol estaran en Bellreguard i el 25 de juliol en Gandia, per si voleu acostar-se. Moltíssimes gràcies, Anna. Tallers lúdics, que bé que aprendre a com frenar aquest canvi climàtic a través d'experiments. Gemma, t'hem vist com tu també participes en aquestes iniciatives de les platges solidàries i així ens has portat una mostra perquè nosaltres no som xiquets, però tenim encara aquesta curiositat per poder aprendre i per saber com podem nosaltres aportar el nostre granet d'arena. Clar que sí, anem a fer un parell d'experiments dels que fem amb Diputació de València a les platges. El primer és per explicar una de les conseqüències del canvi climàtic. Perdem biodiversitat de massa forestal, dels boscos, moltes vegades. Importantíssim pel tema dels incendis, no? La importància que té el cuidar les nostres masses boscoses, precisament per el que vas explicar-nos, no? Sí, això seria el terreny després de l'incendi, que no tenim massa forestal. Estaria baix. Això seria
això seria un Verge, terreny diguem-ne. ben cuidat, amb plantes, amb arbres, vegetació. Aleshores, anem a veure què passa si plou, com per exemple plou Jo així a faig que plou, València. vale? Li tirem Bueno, així plou molt aigua. més del que està fent Clara, així com plou Plouen. de manera torrencial moltes vegades. En la nostra comunitat, els incendis ocorreixen a l'estiu, després al setembre, Així n'aniria octubre, n'hi ha gota freda i plou moltíssim. Sí, sí, fins i tot en les típiques tornades d'estiu, quan tenim una muntanya sense plantes i arbres, això és el que passa, Clara. Què passa? Què passaria a baix? Pues que anem perdent tota l'aigua, la terra que tenim als boscos, l'anem perdent i anem perdent... L'aigua fa que arrastri la terra. Clar, però si, per exemple, plou a un lloc on hi ha massa forestal, n'hi ha plantes, n'hi ha vegetació... Efectivament. A veure què passa si tenim vegetació. La terra no es perd... Que reté molt millor. Totes les plantes retenen l'aigua i retenen la terra. Doncs ahir la importància de cuidar els nostres boscos, a banda de que ens proporcionen oxigen... Tots els avantatges que proporciona la vegetació, com per exemple fixa CO2, proporciona oxigen, però a banda també fixa la terra. La terra hi fa que no s'hi... Això és un dels problemes que tenim ara mateix a la nostra comunitat, és a dir, els incendis estan fent que quan ploga i quan ploga en intensitat, aquest problema d'arrastrament, aquest problema que estem tenint en les nostres muntanyes està agravant-se més si no cuidem el nostre patrimoni verd, les nostres muntanyes i l'entorn natural. Perquè si es perd la terra, sobretot la terra que té més nutrients, és més difícil que després pugui tornar a eixir la vegetació. I repoblar-ho és complicat també, perquè com no plou... hem perdut els nutrients que tenia la terra i és molt més complicat de poder repoblar. Tenim més experiments per aprendre... En el canvi climàtic sempre parlem dels gasos d'efecte hivernacle, sobretot del CO2, que és el més conegut, no? I quan parles de CO2 dius, però no es veu el CO2, no? Aleshores, com podem fer que si vegem d'alguna manera on està el CO2. Aleshores tenim vinagre, tenim bicarbonat i un globus. I globus. I què és el que anem a fer? En què consisteix aquest experiment? Posar una miqueta de vinagre en la idea quina és, Gemma, és edificar vinagre amb bicarbonato per a que en la reacció alliberi. Sí, jo crec que ja. Ja, això és suficient. Sí, aleshores prenem el globo, una miqueta de bicarbonat. Perquè la idea, insistim, és que sí que es puguem veure l'efecte d'aquest gas, no?, de CO2. Clar, sí, és que veig una miqueta el que... Tan perillós, no? El CO2 i que veig una cosa que és divertida i per a ells és molt interessant. Aleshores, posem un poc de bicarbonat en el globus. A veure, que no cau. Pot caure, sí, t'ajudi. Que no es passem en la mesura, a veure si després el globus... Sí, espera que no explote el globus. Ens preparem per si de cas. Aleshores, la part difícil és posar el... Espera't, aguante la botelleta. Ajudes ahí, Clara? Val. I després agafant tenim el vinagre en la botella i així tenim bicarbonat. Què passa si fiquem el bicarbonat en el vinagre... Mira com reacciona. Fem a part, per si de cas. No infla més. Aleshores, això són flams... Mira, va inflant-se el globus. Són flams de CO2. Ahí tindríem el CO2. És un gas, i com expliques que és un gas? I després també és interessant què és el que no han de fer per a emetre emissions de CO2, que és tot el tema d'intentar reduir el consum d'energia, reciclatge, tot això seria... Tenir fer un consum responsable. Fer només el consum de les coses que necessites. Si necessites només un llapis, no comprar-te 3. Als xiquets li diguem que si pots anar a algun lloc caminant, no millor que no agafar el cotxe. I com reaccionen els xiquets? Quan veuen el globus, com reaccionen? Els fa molta gràcia i les serveix a ells per a recordar-se que era el CO2. És una miqueta per a que ells, quan se'n van a casa, se'n recorden que hi havia un gas, que era el CO2, que era el que feia l'efecte hivernacle, i hem parlat tot el matí sobre el canvi climàtic, que aleshores el queda una miqueta millor. I la importància de també tractar d'utilitzar cada vegada menys els aerosols, perquè també són un dels elements que més provoquen un dany, no? Ui, cuidao ara, vaig explotar ara el globus. Sí, bueno, n'hi ha que utilitzar les coses en la medida que el necessitem, no? I els aerosols tenen altres alternatives que són molt millors. I
He portat també així perquè... Un altre experiment, és que encara alguna altra coseta. Els conos i això, estava jo intrigat. Aquests conos d'ací, perquè en aquests tallers de Diputació de València no només parlem amb els xiquets, sinó també per a les persones adultes que estan a la platja. Aleshores, donem aquests conos, que són cendrers. Ah, són cendrers, que que curiós. Veiem ahí... Clar, és de plàstic dur i aleshores es pot utilitzar... I això se ficaria en l'arena, no? En l'arena, sí. La gent que fuma, quan va a la platja, això pot col·locar... el que hem d'evitar sempre és tirar les colilles a l'arena. Aleshores, perquè quin dany fa, per exemple, la punta d'un cigarret? Les puntes de cigarret contaminen moltíssim. A banda que contaminen l'arena, després l'aigua també contamina moltíssim perquè porten molts elements tòxics. Aleshores contaminen l'aigua, això després afecta als peixos que nosaltres mengem. Tot és una cadena. A la natura no n'hi ha cap cosa que siga aïllada i tot el que fem té conseqüències. Encara continuem tenint... No som massa cívics quan anem a llocs com la platja. Encara hi ha gent que continua deixant tot tipus de fem. Heu vist que n'hi havia dues persones disfressades de buzo que estaven intentant també conscienciar a la gent que tots els plàstics que porten a la platja, totes aquestes coses que després se l'emporten a casa o almenys que les tiren als contenidors o a les papereres que n'hi ha a les platges, perquè totes les platges estan ja... tenen papereres i tenen... Però no només les platges. Clara, jo penso també, Gemma, que és importantíssim cuidar i deixar les coses conforme te les trobes, les muntanyes també. Ahir comentàvem també el tema dels riscs d'incendis forestals estos dies, que tenen condicions tan crítiques, intentar no deixar restes de basura, papers, plàstics per la muntanya. Conscienciar-nos de la importància de deixar-ho tot net. És un polvorí a l'hora dels incendis. Clar, tot el que portem a la muntanya, tornant-nos, perquè la muntanya no vol res del que nosaltres és que una cosa tan senzilla com aquesta sembla que la gent encara no entenem això, no? És a dir, respectar l'entorn natural i no embrutar, és a dir, deixar les coses com te les trobes. I què els sembla, Gemma, si recordem els tallers de platges sostenibles de la Diputació de València, que van a recórrer diverses localitats costaneres aquest estiu, així que anem a fer un recordatori d'on els podem trobar. Avui està a Puçol i tot això fem un repàs i prenguem bona nota perquè activitats ideals per a xiquets es repetiran pròximament. En juliol tindrem a Bellreguard, estaran el dimarts 25 de juliol i a Gandia a Bellreguard el 20 de juliol i el dia 25 de juliol a Gandia, a la Safor. Per a la gent que vulgui apropar-se podran fer els tallers i explicar-les coses com la Posidònia, que perquè començar a educar els menuts és la millor cosa que podem fer. Moltíssimes gràcies, Gemma, per acompanyar-nos. I a vostès únicament recordar-los que demà a partir de les 11 els tornem a esperar en una nova edició del Matí a Punt, que acaben de passar una bona vesprada. Fins demà.